doncs estem donant les imatges de la gent que està dins del centre emissor, a les portes del repetidor, que estan, ja el sentiu, no passaran. No passaran, sí. I els funcionaris... De fora està la premsa. Els funcionaris on són en aquest moment, en part? Els funcionaris, espera un moment, estan aquí fora. Fora. Ja vegeu que l'ambient aquí és calent, a pesar que fa molt de fred. I suposem... Ah, no, Eliseu Climent està aquí. Eliseu, sabem on estan els funcionaris? Bé, els funcionaris acaben d'arribar. Em diuen que davant de la multitud de moment s'han anat, suposa que estan consultant què fer a la Generalitat Valenciana. Ja has parlat amb ells? No m'ha arribat a parlar amb ells, simplement ho han vist i s'han tornat cap a baix. Suposa que a veure quines ordres dona la Generalitat Valenciana, perquè la gent està dient, com sabeu, no passaran. I clar, hi ha centenars de persones, i sobretot hi ha persones molt representatives, com per exemple aquests senyors que tinc al costat. Tenim així a Agustí Cerdà. Hola, bon dia. Que és un desig més que com ho hagi de dir una mica complicat. Agustí, tu pensaves que arribaríem a aquest extrem? Mentre no aclarim una situació al País Valencià de normalitat, de totes les opcions polítiques, inclosa la que defensa la unitat dels països catalans, sempre estarem en risc de que passin aquestes coses. Per tant, és un dèficit democràtic el que estem vivint, no? Quan havíem d'apostar perquè la gent poguera veure qualsevol cosa arreu del món, i això és l'aposta, que no hi hagi fronteres en la comunicació en tot el món, doncs així hi ha uns senyors que s'empenyen en posar-li allò que es diuen portes al camp, no? I bé, això és el tema, i crec que avui hi ha una bona mostra de la resistència a una actuació absolutament antidemocràtica i autoritària. Sí. Morera també està aquí amb nosaltres.